Bon dia a tothom. Comencem la sessió ordinària, la sessió del ple ordinari corresponent a aquest present mes de març del ple del Consell Comarcal. Començo, com tots aquests últims plens, agraint a la Corporació Roquetes la seva amabilitat a acollir-nos en aquesta casa i tot i que estem molt aguts, esperem que a la proper ple, ara sí, poguéssim ja celebrar-ho a la seu habitual del Baix Ebre, del Consell Comarcal de Baix Ebre. Bé, farem el debat sobre els plens, ho farem com han fet aquests últims plens, és a dir, si no hi ha especial conflicte anem avançant i si vostès tenen algun punt que volen parar, doncs parem i el debatim. El primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació de l'acte de sessió anterior. No consta cap esmena per part de cap grup, per tant, si no em diuen el contrari, l'aprovem per unanimitat dels presents. Disculpa, senyora secretària, abans de començar tenia que fer dues cosetes. Una és comentar-li, pot ser tres, comentar-li que s'ha presentat una esmena per part de Junts per Catalunya al punt número... I PSC? No, al punt número 22. Al punt número 22. Espera't. Me deixeu que faci de president, per favor? Vale. A partir d'aquí, també li vull comentar que al punt número 21 fem una addició que estem d'acord tots els grups comarcals i si vol li dic ara o li dic quan digui el punt 21, com vostè vulgui, que li és més còmode que li dic ara o li dic ara mateix. Doncs vinga, anem i li comento el punt 21, quan parlem de la constitució de la Comissió Antifrau, diem al punt primer, nomenar els membres del Comitè Antifrau i del Comitè d'Ètica del Consell Comarcal del Baix Ebre, que seran les persones següents, les que desenvolupen el càrrec, diu el dictamen de tresoreria, coordinació d'àrea d'activació econòmica, coordinació de serveis socials i funció directiva, tècnic de gestió administrativa de contractació, lloc 16, tècnic de gestió administrativa d'intervenció. Bé, a més d'estos, que són membres de ple dret en dret i vot, volem afegir que hi formaran part en veu però sense vot els vicepresidents de les següents àrees. Hisenda, activació econòmica, governació i serveis socials. A més d'això, comentar-li que el regidor del PSC, si m'ajudeu... Molt bé. El senyor Àlex Ferrer, per un tema personal, ens ha demanat que, en fi, excusar la seva assistència. D'acord? Ara sí. Vinga, estàvem al primer punt, que no hi ha hagut debat. El segon punt, que és donar compte de les resolucions de presidència, que també les tenen, tampoc no s'ha demanat cap aclariment. El punt tercer, que sí que és objecte de votació, per tant, si no em diuen el contrari, el donarem aprovat per unanimitat dels presents. Expedient 140/2023 d'aprovació de la ratificació de la sol·licitud d'inclusió en el programa Treball i Formació anticipada 2023. Expedient número 219/2023, aprovació de la ratificació de la presentació de la sol·licitud de subvenció per al foment de transformació sistema agroalimentari. És el cas de l'obrador compartit de Breterra. Punt número 5, expedient 869/2022 de l'aprovació de la ratificació i implementació d'accions del programa FPO Dual Convocatòria 2022. Punt número 6, expedient 1044/2020, aprovació de l'acord d'extinció per mutu acord del conveni de col·laboració entre el Consell Comarcal del Baix Ebre i l'Agència Catalana de l'Aigua per l'execució de les obres de sanejament i depuració del nucli Vinallop, terme municipal de Tortosa. Punt número 7 és l'expedient 1276/2022 de l'aprovació del conveni amb l'Agència Catalana de l'Habitatge relatiu a l'oficina d'habitatge per l'any 2023. Expedient 412/2023 d'aprovació del conveni amb l'Agència d'Habitatge de Catalunya relatiu al programa de mediació per a lloguer social per l'any 2023. Expedient 800, número 9, expedient 813/2022 de l'aprovació de la liquidació dels costos de serveis socials
de l'exercici 2022. Punt número 10. L'expedient 237/2023 de dació de compte de la liquidació del pressupost comarcal de l'exercici 2022. Aquí sí, vull fer un petit incident, simplement comentar-los-hi, per damunt, perquè d'això d'aquí deriva la posterior modificació de crèdit. Això ho han fet perquè, gràcies a aquesta liquidació, després podem fer les modificacions de crèdits posteriors. Dir-vos que l'exercici 2022 tenia un pressupost de 22 milions i pico d'euros, i diré exactament, tenia per aquí això, 22.700.000, crec que era. Sí, 22.700.000 euros, i com a conseqüència de competències que hem anat treballant i hem anat demanant, i diners que han anat arribant, hem arribat als 25.578.110 euros. Claro, arribat en aquest punt, s'han distribuït, s'han fet efectives les despeses, les diferents despeses, i ha quedat un romanent de tesoreria de poc més de 600.000 euros. Este romanent de tesoreria és el que ens ha permès fer la modificació de crèdit que els plantegem en punts posteriors. I a la vegada us tinc que dir que l'endeutament del Consell Comarcal està en una ràtio d'un 7%, endeutament que certament és molt baix tenint en compte els endeutaments d'altres administracions públiques de naturalesa similar. En quant al pressupost, en quant a la dació de comptes del pressupost comarcal, com a mínim us hi volia comentar aquests extrems, i si no tenen cap qüestió en particular, passem al punt següent. Vinga, expedient número 11-295/2023, la dació de compte de l'aprovació del Pla Pressupostari Consolidat a mig termini per al període 2024-2026. L'expedient número 12, punt número 12, expedient 428/2022, donar compte de l'informe de resum anual, resultat de control intern de l'exercici 2021. Expedient 387/2023, donar compte de l'expedient de la primera modificació de crèdits per al pressupost de 2023, que és, en base al que incorporem el romanent de tesoreria dels 600.000 euros que els feia referència ara fa una estona. Punt número 14, expedient 401/2023 de l'aprovació de la segona modificació de crèdit per al pressupost 2023, que és el que us comentava anteriorment, que ja tenim tota una sèrie de despeses que són certament imprescindibles per al funcionament de l'ens comarcal i que vostès ja coneixen perquè ho han tractat en comissió. Punt número 16, expedient 359/2023 de l'aprovació de les bases reguladores de procediment selectiu per a cobrir 2 places de tècnic tècnica, gestió administrativa de contractació personal funcionari. Punt número 17, expedient 360/2023 de l'aprovació de les bases reguladores de procediment selectiu per a cobrir una plaça de tècnic de gestió administrativa de recursos humans personal funcionari. Punt número 18, expedient 386/2023 de l'aprovació de les bases reguladores del procediment selectiu per a la plaça de coordinació d'equips de serveis socials per al personal laboral fix. Punt número 19, expedient 385/2023 de l'aprovació de les bases reguladores del procediment selectiu per a cobrir 3 places d'administratius personal laboral fix. Punt número 20, expedient 353/2023 de l'aprovació de l'adhesió del Consell Comarcal del Baix Ebre al conveni marc de col·laboració de l'Agència de Ciberseguretat de Catalunya per tal de desplegar el servei públic de ciberseguretat. Punt número 20, expedient 788/2022 de l'aprovació del nomenament dels membres del Comitè Antifrau i Comitè Ètica dins del Pla Antifrau del Consell Comarcal del Baix Ebre, que és senyora secretària, que fa referència que, a més de les persones designades en el dictamen de ple dret, és a dir, en veu i en vot, proposem, de comú acord per part de tots els grups, que els vicepresidents de les àrees d'Hisenda, Activació Econòmica, Governació i Serveis Centrals compareixeran en veu però sense vot, d'alguna manera seguint el model que en aquest sentit ha marcat l'Ajuntament de Deltebre. No em someto això a la seva consideració. Perdó? No era Deltebre l'Ajuntament que m'han dit vostès que seguim el model? Disculpe, president, però qui li ha fet la proposta en junta de portaveus hem sigut nosaltres. Ha sigut el govern, el grup comarcal de Junts, i vostès m'han dit que així ho havien fet a l'Ajuntament de Deltebre, no?
seguint el model com s'havia fet també de proposta a l'Ajuntament del Deltebre. Això he dit. Qui ho ha presentat al Consell Comarcal eren Sí, nosaltres. i la Junta de Portaveus s'ha aprovat la seva proposta per unanimitat de tothom i seguim el model que fixa l'Ajuntament del Deltebre. No sé, això és el que és el debat, no? Penso que ha sigut així. Perquè, fins on jo sé, l'Ajuntament del Deltebre no és membre d'aquest plenari. Punt 22, expedient 365/2023, de l'aprovació del nomenament de representants a l'òrgan de govern que ha de gestionar el Fons de Transició Nuclear. Aquí, com hem anunciat, per part del grup de PSC i Junts, han fet una proposta d'esmena. Jo sí que invito als proposants que puguen llegir l'esmena i a partir d'aquí la sotmetem, fem un torn d'intervencions i la sotmetem a votació. Qui el vol llegir de vostès? Vostè mateixa? Endavant. Bé, gràcies, president. En si és això, no? És una esmena que presentem el grup de Junts per Catalunya i del PSC per garantir la representativitat de tots els municipis del Baix Ebre, Penta 1 i Penta 2, a l'òrgan de govern del Fons de Transició Nuclear. Bé, com bé sabem, la Generalitat va presentar a finals del 2021 un fons de transició nuclear consistent en una inversió de 24 milions d'euros anuals per a accions de desenvolupament socioeconòmic i de transició energètica justa a les zones afectades pel futur tancament de les nuclears. Aquest fons, no obstant, semblava insuficient als ulls del propi territori afectat i, en aquest sentit, el 15 de desembre del 2022, al Parlament de Catalunya, es van aprovar unes esmenes presentades que incrementaven els recursos i el nombre de municipis beneficiaris, a més d'assegurar els adequats mecanismes de governança del fons. Pel que fa als aspectes econòmics, es va demanar que el fons nuclear augmentés de 24 milions d'euros per a municipis en un radi de 0 a 20 quilòmetres, de les centrals nuclears a 60 milions d'euros en un radi de 0 a 30 quilòmetres. D'aquests 60 milions d'euros, 30 van destinats a les poblacions del Penta 1, dels pobles de menys de 20 quilòmetres de les nuclears i altres 30 milions a poblacions del Penta 2 amb nombre d'habitants inferiors a 12.000 euros. Perdó, a 12.000 habitants. Totes les poblacions afectades hi sorten guanyant, ja que el Penta 1 incrementen en 6 milions el que rebien fins ara. La proposta del PSC, Units i Junts es va aprovar amb els vots de Ciutadans, algunes abstencions dels comuns i malgrat les discrepàncies d'Esquerra que va votar en contra. Avui, dimecres 31 de març, el ple del Consell Comarcal del Baix Ebre porta a votació l'elecció de 2 membres del Consell que li pertoquen a l'òrgan de govern del Fons de Transició Nuclear, d'acord com estableix la disposició final primera de la 5/2020 del 29 d'abril de mesures fiscals. Davant la designació d'aquests 2 membres, el passat dilluns 27 de març, la Comissió Comarcal de Governació i Hisenda proposà elegir com a representants del Consell el regidor de Tortosa, el senyor Javier Faura, d'Esquerra, i l'alcalde i també militant d'Esquerra Republicana, el senyor Jordi Gaseni. Davant que la proposta dels 2 candidats del Consell Comarcal són de membres d'un sol partit, concretament d'Esquerra, i que a més un dels proposants no forma part dels municipis i pobles que estan afectats per la distribució dels fons de transició nuclear, el PSC i Junts per Catalunya proposen 2 candidats que sí que representen els pobles afectats, que serien la senyora Mercè Pedret, alcaldessa de Benifallet i consellera comarcal, i el senyor Paco Arassa, alcalde de l'Ampolla i conseller comarcal. Avui és una oportunitat per donar veu als pobles petits de la nostra comarca, pobles que per la seva capacitat social i econòmica tenen molt difícil fer sentir la seva veu. També entenem que amb la proposta feta dels candidats al fons es marginava els pobles menuts de la comarca ebrenca. Entenem que els 2 membres que es proposen haurien de ser aprovats per consens, tenint en compte totes les veus implicades, sobretot la d'aquells municipis de la nostra comarca que representen el Penta 2 i que no es veuen representats en l'òrgan de decisió. Per tot això, el grup comarcal de Junts per Catalunya i del PSC proposem al ple del Consell que s'adoptin els següents acords. Primer, convocar una reunió amb tots els portaveus dels grups comarcals per trobar 2 candidats de consens que representin tant els municipis integrants dintre del Penta 1 com del Penta 2.
I segon, un cop arribat en aquest consens, la convocatòria d'un ple extraordinari per poder donar trasllat de l'acord al Departament de la Presidència de la Generalitat de Catalunya per tal que es produeixi l'efecte corresponent. Gràcies, senyor Saragossa. Per tant, el que sotmetem ara a consideració i a votació per part dels grups comarcals és el següent. Convocar, sí o no, una reunió amb tots els portaveus dels grups comarcals per trobar dos candidats de consens que representen tant els municipis integrants dins del Penta 1 com el Penta 2. I segon, un cop convocada aquesta reunió, si s'arriba al consens, a convocatòria un ple extraordinari per donar trasllat de l'acord al Departament de Presidència de la Generalitat de Catalunya. I en tot cas, si no s'arribés a aquell acord, igualment estaríem en el mateix cas, que serà un ple extraordinari per a proposar les dues persones que estem proposant ara o qualsevol altres dos. És a dir, el que estem proposant en aquests moments és si suspenem l'adopció d'aquest acord i convoquem una comissió per a debatre aquest particular i posteriorment un altre ple, o tirem endavant tal com ho portem al ple ordinari d'este mes i proposa el govern comarcal. Farem un torn d'intervencions, com sempre, de menys intervenció a més intervenció, perquè manifesten la seva posició. Comença el senyor Castanyeda de Ciutadans. Endavant. Gràcies, president, consellers, conselleres. Jo crec que avui és un dia una miqueta trist. Jo crec que a vegades mos queixem en raó que les Terres de l'Ebre estem deixades de la mà de Déu. Potser jo soc un nou vingut. De fet, quan vaig entrar aquí, algun me deviu mirar per dalt de l'ombro perquè un espanyolito i de Ciudadanos, que per ser Ciutadans, de les poques coses bones que ha fet, es pensa en mi per a ficar-me al Consell Comarcal. En això està tot dit del que penso. I res, dir-vos que jo crec que un ha d'estar al servici de la gent del seu territori i del seu poble. Hagués estat bé poder-se consensuar, no al servici d'un partit polític, i així seré sempre, vaiga en qui vaiga, i no al servici d'un partit polític, torno a repetir. I avui podia haver fet les coses d'una altra manera, consensuant-se entre tots i per unanimitat triar els dos. Jo no tinc res en contra de ningú, però consensuant-se és la manera en què s'ha fet. Evidentment, aquí s'han de defensar uns diners i després faré un vot. Per tot això no tinc més que dir que de la manera que està feta la moció, que s'ha d'haver portat al consens, i per molt mal que li sàpiga a l'alcalde del meu municipi, el meu vot serà favorable. Al consens, sí, a l'esmena, vaja. Vostè vol favorable a l'esmena, perfecte. Després ja entrarem a la segona votació, si és que arriba. El representant de Movem Terres de l'Ebre, el senyor Poy, endavant. Gràcies, president, consellers i conselleres. Bé, des de Movem no estem d'acord en l'esmena, i li comentem per què. S'han d'escollir dues persones, de les quals una és l'alcalde més afectat, que és el senyor Gaseni, però per altra banda l'altre està obert. Aquí podria ser de Benifallet, del Perelló, de l'Ampolla, de Camarles, de l'Aldea, del Tebre o de Tivenys. I de Xerta, perdó, afegeixo. I de Xerta, Roger. Gràcies. Llavors, aquí vostès estan dient que posen algú del Penta 1 i algú del Penta 2. Com a representant de tots aquests pobles del Penta 2 tenim el president del Consell Comarcal, que dintre de 2 o 3 mesos, quan passen les eleccions, pot ser la mateixa persona o pot ser una altra la que surti escollida. I pot ser d'este grup o no, pot ser algú de Roquetes, per exemple, que no estem dintre del fons nuclear. Llavors, en aquell moment que s'escolliran els càrrecs, entenem que això se reformularà i s'escollirà en el criteri que es considere. Vostès aquí ens porten un criteri que és algú del Penta 1 i algú del Penta 2. Creiem que el document normatiu que demana 2 representants del Consell Comarcal no ho especifica. Llavors, el senyor Fabra, governe qui governe, el president ha de representar a tots els pobles. Per això estem en contra del que diu aquí l'esmena. Gràcies, senyor Poy. Si toca el torn d'intervenció a la senyora Pedret, endavant. Com és de suposar, el meu vot és favorable a aquesta esmena perquè crec que és la manera de poder
consensuar entre tot el Consell Comarcal les persones que ens han de representar. Ho he dit una vegada i ho torno a dir sempre, que encara que sí que és veritat que el govern del Consell Comarcal està a Esquerra Republicana, tots sabem el boicot que ha fet Esquerra Republicana per a que això tirés endavant, o sigui, el del fons del nuclear, i per tant el meu vot no el puc donar mai amb aquestes persones i el meu vot és favorable a que es pugui fer l'esmena. Gràcies. Gràcies, senyora Pedret. Li correspon el torn d'intervenció al senyor Saragossa. Endavant. Bé, jo he presentat l'esmena, senyor president, per tant, sabeu quina és la nostra postura. Suposo que després hi haurà un torn de rèpliques i ja me reservo el resto de la meva intervenció per al torn de rèpliques. La postura està clara. Si la presentem és que la votem a favor. Gràcies, senyora Saragossa. Mire, en aquest cas, en nom d'Esquerra Republicana, me permetran que intervinga jo. Els he de dir que normalment, està a la fetge, jo és que tinc aquí la relació, no? A tots els organismes on el Consell Comarcal, organismes externs al ple, no? El Consell Comarcal té representació, són de l'equip de govern, no? Del Consorci per al Desenvolupament del Baix Ebre i Montsià, representants del Parc Eòlic Baix Ebre, a la Junta Rectora i al Consell de Cooperació del Parc Natural dels Ports, al Consell Rector de l'Institut de Desenvolupament de les Comarques de l'Ebre, al Consorci de Normalització Lingüística. I, normalment, tots els membres de l'oposició acaben dient que això és una decisió de govern, com lògicament és així. Jo no he vist en els anals de la història cap administració que designa representant a un organisme, que l'administració sigui representant a un organisme exterior, a l'oposició, a menys que reglamentàriament així es determina. A les nostres terres, l'única administració que té previsió de distribució entre les diferents forces polítiques a la seva representació és Copate, i es determina per reglament. Específicament se determina així. En aquest cas, vostès, més enllà de consideracions com ha fet la senyora Pedret, que jo crec que no cal entrar-hi, vostès van promoure un reglament tal com tenia que formar la Comissió del Fons Nuclear. Ho van promoure vostès, PSC i Junts, i el van aprovar. I en aquell reglament, no es diu enlloc, que tingui que haver una representació proporcional a les forces polítiques que hi ha al ple del Consell Comarcal. Dit això, el ple del Consell Comarcal és un òrgan d'aquest Consell que no té naturalesa tècnica, té naturalesa estrictament política. Estem representats els partits polítics. I si estem representats els partits polítics, les decisions que es prenen són polítiques. Mire, vostè entendrà que si fins a la fetge no s'ha interessat mai, en cap dels òrgans que tenim mai, en designar una persona que no fos de govern, ni s'ha oposat, ho designa el govern, ni s'ha oposat, resulta com a mínim peculiar que a 7 setmanes de les eleccions municipals ara vostès me plantegen aquesta proposta apel·lant al consens. Això és una designa que fa el govern comarcal i el govern comarcal està composat per Movem i per Esquerra Republicana i designen els candidats que volen Movem i Esquerra Republicana. I en aquest cas, un, que és l'alcalde, que està més... Sí, sí. Bé, com us deia, és difícil trobar un argument que pugui sostindre seriosament que aquesta organització o aquesta designació de representants a un organisme diferent tingui que ser diferent a la que s'ha fet sempre. Ni reglamentàriament està previst ni té cap lògica política. I l'única lògica política que té és que estem
a 7 setmanes de les eleccions. I això és el que, a més, me sobta que apel·len al consens. Quan resulta ser que d'aquí 7 setmanes sortirà una representació nova de les forces municipals i, òbviament, una composició nova dels membres del plenari del Consell Comarcal. I, per tant, quedarà sense efecte la designació que fem avui. Per tot això, nosaltres li desestimem l'esmena que vostè proposa i continuem endavant amb el punt de l'ordre del dia tal com ho teníem previst. Senyor secretari, si ho he comptat bé, són 11 vots a favor de l'esmena i 13 en contra. Tinc dret de torn de rèplica? Sí, però són 2 del PSC, 8 de Junts i 1 de Ciutadans. Si vol tornar a intervenir, senyora, endavant, res a dir-li, sí. Bé, gràcies, president. Jo crec que vostè no ha entès l'esmena que li he presentat. No l'han entès. No. Mireu, punt primer. Convocar una reunió amb tots els portaveus dels grups comarcals per trobar 2 candidats de consens que representen tant els municipis integrants dintre del Penta 1 i del Penta 2. Nosaltres en cap moment li estem dient que els grups de l'oposició haguéssim d'estar representats. Li estem dient que la representació ha de ser del Penta 1 i del Penta 2. Responent al que comentava el senyor, el conseller de Movem, el portaveu de Movem, el Penta 2, Tortosa, en el tema del fons de transició nuclear, en el tema d'estos fons, en el tema d'aquesta comissió, Tortosa no hi és. Tortosa no hi és, sí, vostè l'ha nombrat. Vostè ha nombrat que Tortosa estava dintre. Nosaltres el que estem dient és que aquí Tortosa no hi entra. Per tant, entenem que la figura de Tortosa no representa i que trobem, no representa el Penta 2, i que trobem a faltar aquesta representació del Penta 2. En cap moment li hem dit que haguem de ser membres de l'equip de l'oposició, li hem dit equip de consens. Pot ser el de Xerta, pot ser la senyora de Deltebre, la consellera de Deltebre, com ho pot ser també la consellera del Perelló, que representen este Penta 2. No tenim per què. Nosaltres hem oferit 2 candidats, però no vol dir que hagin de ser aquests 2 candidats. Estem demanant candidat de consens. Nosaltres ens reunim i vostè em proposa que sigui la consellera, la senyora Laura, que és de Deltebre, representa el Penta 2. O el conseller de Xerta representa el Penta 2. O la consellera que tenim aquí del Perelló, que representa el Penta 2. Això és el que li demanem. Aplaçar-nos a una reunió i tornar-ho a debatre. Val? Que estan conformes? Bé, que no estan conformes? Doncs quedarà tal com vostès han dit ara, però en cap moment li estem dient que hagin de ser els membres de l'oposició. I si parlem dintre dels membres de l'equip de govern, que mal no recorde, l'equip de govern del Consell Comarcal és Movem i és Esquerra. No és només Esquerra. Això conforma també l'equip de govern. És a dir, possibilitats vàries, imposició cap. Simplement tornar-nos a sentar, jo crec que aquest punt se podia aplaçar, tornar-nos a sentar i debatre-ho. A quedar-se com està sempre a temps, però vostè donava llavors el punt de consens i de paraula. Que fins ara no havíem dit mai res amb la designació d'altres membres, doncs bé, perquè ens hi sentíem potser en aquells moments representats i perquè l'elecció que hi havia representava el que era el punt que s'havia de tractar o el punt que havien de representar. En aquest cas, nosaltres, el PSC i Junts, entenem que queda coix. Simplement és això. I no imposem, ho tornem a repetir, cosa com sí que vau fer vosaltres en la comissió corresponent, que no ens deixàveu ni aportar l'esmena, no ens deixàveu ni fer una proposta de candidats, que vam tindre que fer vindre la senyora secretària a la sessió perquè almenys ens deixéssiu fer una proposta, que no ens la deixàveu fer. Estem parlant d'això, de propostes. I ja li dic, no té per què ser estos 2 candidats. Pot ser un altre candidat representant de l'equip de govern, però que representi el Penta 2 afectat dintre del fons de transició nuclear. Res més. Moltes gràcies. Sí. Gràcies, president. Senyora Saragossa, i me l'he apuntat quan el senyor Roger m'ha dit t'has deixat Xerta. He dit Benifallet, Perelló, Ampolla, Camarles, l'Aldea, Deltebre, Tivenys i m'han apuntat. I Xerta també. No he dit Tortosa en cap moment. I què he dit?
qui representa totes aquestes poblacions al Consell Comarcal és la figura del president. Entenc que la seva proposta també podria ser un d'Esquerra i un de Movem. Bé, en aquest cas, Movem considerem que si el president ja representa totes aquestes poblacions, per què no cedir el nostre lloc al municipi més afectat, que el tenim representat en el president, en l'alcalde de l'Ametlla de Mar, en el senyor Gaseni. És una decisió que han pres, però vostè aquí ens està portant una proposta de com fer-ho, i és lícit de dir, nosaltres, socialistes i Junts, considerem que se podria fer d'esta manera. Clar, però no és l'única manera, perquè el document normatiu que ho marca no ho diu en cap moment, que potser és aquí l'error, Jo crec que és aquí l'error, on diu 2 representants comarcals i ja està, sense especificar ni què, ni quan, ni com, ni per què. Si ho hagués posat que haguessin de ser representants d'aquests municipis, i tant que sí, l'haguessin buscat, i hagués sigut el senyor Gaseni i qualsevol dels altres que hi ha, perquè en aquesta taula n'hi ha. És a dir, que estiguen a govern, tenim el senyor Roger de Xerta, el senyor Eladi de Tivenys, i també tenim a l'alcaldessa del Perelló, que podrien ser-ho. Però és una manera, és una opció de com fer-ho. Com que no ho posa, haver de fer el que vostès proposen aquí, que és fer una altra reunió per tornar a debatre això, quan no ho especifica i no cal, i no ha calgut les altres vegades, nosaltres considerem que no és necessari. Llavors ja s'ha escollit, considerem que qui s'ha escollit està ben representat, i si no, d'aquí 3 mesos, qui estigui de president o qui entra, decidirà, ara és perquè és el senyor Faura i és d'Esquerra, però potser d'aquí 3 mesos, o si demà es fa una moció de censura, és d'un altre color. I seguirà representant a tots aquests pobles. I d'aquí 3 mesos, tots aquests que ara vostès volen escollir aquí, de dir, un altre que sigui del Penta 2, doncs que potser mos canvien. Potser l'alcalde de Camarles serà un altre, o l'alcalde del Perelló serà un altre. Pot passar? Sí? Llavors, bueno, sí, deixa'm deixar. Sí? És a dir, pot canviar qui hi haurà sentat aquí en este Consell. Llavors, a dia d'avui, com això sembla que es fan presses, el que considerem és que qui representa a tota la comarca és el president. Gràcies. ¿Alguna intervenció més? No s'ha de convertir en una rèplica, estem parlant un punt. Si vostè vol intervindre, no vull limitar, com vostè diu, que no ha tingut, torna a intervindre, però en fi, que no ha de ser un debat, això, estem parlant d'aquest punt. Canviaria el color, però no la representativitat, que seria el municipi del Penta 2. És que justament és això, no parlem de colors, parlem de representativitat de municipis. Canviaria el color en el sentit que vostè diu, però no canviaria el fet de que és un representant del Penta 2. I és esta l'essència. Ja li he dit, pot ser un membre d'Esquerra, però que representi el Penta 2, que en tenim un munt aquí en aquesta taula. Era la representativitat dels pobles menuts, que ja està bé de sentir-nos sempre que són els grans els que ens han de representar. I aquí hi havia la possibilitat de que fos així, simplement. I no ho sé, perquè clar, he acaparat jo d'allò si la moció també, l'esmena també l'ha presentat el PSC i no ha dit res, perdó. I independentment d'això... Senyor Pedret, si vol intervindre, demaneu el torn de paraula. Perdó, me dona la paraula? I tant, sí. Gràcies. Vale. Independentment d'això, el dia que vam fer la comissió, jo vaig dir que una de les coses que sí que es podria fer, que no és una cosa que s'ha portat a debatre, però que es posés que no fos el senyor Faura, perquè aquí el senyor Faura dieu que va com a representant del Consell Comarcal, però no consta, com a president del Consell Comarcal, però no consta enlloc, vaig dir que es posi el senyor Faura president del Consell Comarcal. I d'aquesta manera, si es posava que era president del Consell Comarcal, sempre donava peu a que en un futur se canviés, però si no pot quedar ell com a conseller perfectament. Bé, mire, senyora Pedret, i això em deuen parlar de Junta de Portaveus. Jo, en aquest moment soc el president. D'aquí 3 setmanes, 5-7 setmanes, hi ha eleccions municipals. Quan se faci el nou plenari, que com a molt serà, si no m'equivoco malament, abans del 16 de juliol, sabe? Hi haurà una altra composició del plenari. I a partir d'aquí, tots els càrrecs que ara s'han anomenat quedaran sense efecte. És així de senzill. Primer punt. Segon punt. Senyora Saragossa, mire, és que això no és objecte de debat, sap? Això és un tema estrictament tècnic. Això li ha explicat la senyora secretària al ple municipal i quan estem aquí hem de saber el que estem. I els càrrecs quedaran sense efecte, tots els que nombra este plenari, quan se constitueixi el nou plenari. Tots.
sense excepció, els que nombrem o els que poguéssim normar el futur. Primer punt. Segon punt, mira, jo ja sé que en la seva intervenció hem anomenat, no? Perquè aquí se nombra el senyor Fabra regidor d'Esquerra Republicana. No, mira, se nombra el senyor Fabra president del Consell Comarcal del Baix Ebre, que per això tinc la màxima representació de l'entitat i per aquest motiu se m'ha proposat dins del meu grup. I vostès diuen, és que mos és igual, home, mos és igual qui vaiga, pot anar qualsevol altre representant d'Esquerra. Nosaltres proposem dos, però pot anar qualsevol altre representant d'Esquerra o qualsevol altre representant del govern comarcal. Fixeu-s'hi el que m'estan dient. Vostès pretenen dictar l'acció de govern. Les decisions de govern se pretenen marcar des de l'oposició. Si vostè creu, estic jo en el sentit d'intervenció, si vostè creu que té algun sentit que vostès dicten al govern qui del govern té que anar o no té que anar, me sembla que això és una força extralimitar-se de manera ostentosa o substantiva respecte de les atribucions que té l'oposició del control de l'acció de govern. En relació a aquests extrems, alguna qüestió més? En relació al control de govern, l'oposició també té el dret de proposar. D'acord? I això és el que hem fet. No hem imposat, hem proposat i hem dit d'arribar a un consens. I que si no es quedava així. Nosaltres, la nostra funció és aquesta. Perquè senyors, per a què convoca vostè comissions? Per què votem? Doncs no caldria votar. Tot allò que proposa l'acció de govern ja de per si ja és un sí. Perquè nosaltres, com a oposició, no podem proposar, no podem fer esmenes, que per cert no me la deixaven fer, recorda-se'n. A veurem, aquesta és la nostra funció, presentar esmenes, fer propostes i intentar d'arribar a consens. Ja està. Gràcies. Senyor Saragossa, és que acabaré sempre el debat, que per això tinc la... Per tant, acabaré sempre el debat. Mira, jo m'ha preguntat abans si havia entès jo el sentit de la seva proposta. I tant que l'he entès. I vostè reitera 7 vegades el mateix. I no per dir-ho més vegades té més raó. I vostè, com a proposar, pot fer-ho. Mira si pot fer-ho, que ho està fent. Mira si pot fer-ho, que ho està fent. El que li estic dient és que no pretengue, des de l'oposició, marcar l'acció de la decisió del govern municipal, el govern comarcal. El govern comarcal pren uns determinis i nosaltres, com a govern, decidim dins del govern quins representants com a govern enviem. Per tant, vostè el que pretén és dir-nos al govern quins representants tenim que enviar. I crec que això no és la tasca de l'oposició. Pot fer la proposta? Faci-la. Aquí està. Aquí està, simplement. I en quant a falta de consens, mire, a mi me sobta que vostè mos titlla a nosaltres de falta de consens, quan sap com consensuat gairebé tot. Inclús fa 10 minuts hem consensuat una modificació del punt 21 de l'ordre del dia que l'hem consensuat a proposta de vostès. Precisament, mira vostè, si nosaltres no fomentem el consens. El que passa és que vostè el que vol és està mantenint aquí una posició netament electoralista. D'aquí 7 setmanes hi ha eleccions, 7 setmanes i pico hi ha eleccions, i l'últim ple o penúltim ple abans de les eleccions anem a fer la grossa. Aquest és el tema. Però vostè en tota l'ànima no hi entrarem més en aquest joc. Alguna qüestió més? Vinga. Alguna modificació al sentit del vot després d'aquestes intervencions? No. Per tant, queda rebutjada... Perdó, abans d'acabar la meva intervenció, d'acabar la meva intervenció, sí que vull fer un especial agraïment al representant de Movem, o el grup, en aquest cas el grup comarcal de Movem Terres de l'Ebre, perquè, tot i sent un debat, diguem, frontal amb Esquerra, ens han donat suport, que és el que hi ha que fer, com a lleialtat institucional, ha mostrat una alta lleialtat institucional i, per tant, els agraïm. Per tant, es queda desestimada l'esmena per 11 vots a favor i 13 en contra. Anem al següent, al mateix punt de l'aprovació del nomenament dels representants de l'òrgan de govern que ha de gestionar el Fons de Transició Nuclear. Jo suposo que ja està tot dit, però no obstant dono torn d'intervencions. Li correspon, per tant, la intervenció al senyor Castanyà, representant de Ciutadans. Endavant. Sí, president, gràcies. Torno a dir més o menys el que he dit abans, que jo no entraré en els debats polítics, però sí que vostè sap que sempre ha buscat el consens, és veritat això, que ens hagués fet més forts com a administració haver-se aprovat això amb els 25 membres, en aquest cas 24. Jo sempre deia que es busqués el consens, un consens en una reunió abans, i en aquest consens, encara que fossin els noms que han donat vostè, que no tingués en contra. De fet, jo ara votaré abstenció per aquest motiu.
hagués pogut ser en consens i arribar igual en este nom, però jo dic que és la forma en què s'ha vist o donar arguments a altres grups polítics per a fer-ho com vostè ha dit políticament, no ho sé, però crec que es podia haver fet consensuat i ens hagués fet més fort en el vot per unanimitat. Gràcies. I senyor Castanyeda, li correspon l'intervenció al representant de Moviment Terres de l'Ebre, el senyor Poi. Gràcies, senyor president. Només fer un matís d'encara com se va parlar això al tema de la comissió, ja que ara estem al punt que es va portar a la comissió, i trencar una llança a favor de la secretària. Crec que ha passat moltes comissions quan hi ha hagut algun moment que no sabíem els representants polítics com s'havia d'actuar i feien vindre a la secretària perquè ens pogués definir com s'havia de portar. Sí? El senyor Castanyeda diu que no es va parlar d'això. Jo crec que es va donar peu i és lícit, no? És el que diu la senyora Saragossa. L'oposició està per fer propostes, s'han fet propostes. El que passa que potser tots ens vam posar una mica nerviosos allà, no?, en aquell moment, i va semblar que no es volgués fer, però es va portar la secretària per a determinar, per a tindre clar com s'havia de fer, i al fi i al cap crec que ha resultat així, no?, que s'ha portat l'esmena en la proposta i s'ha votat, que és el que hem de fer a l'hora de complir. Bé, no m'allargo més, només volia explicar aquest cas que s'ha explicat anteriorment. Des de Movem, clar, votarem a favor. I el senyor Poi, li correspon la intervenció a la representant del PSC, senyora Pedret, endavant. En contra. I la senyora Pedret, li correspon la intervenció a la representant de Junts, senyora Saragossa. En contra. Gràcies. Li correspon la intervenció a la senyora Fabra, representant d'Esquerra Republicana. Bé, Esquerra Republicana votarà a favor, perquè creu que també posar, segons com ha dit el meu company de Movem, tots els poblacions del Penta 2 a discutir qui serem els que formem part del Penta 2 és una cosa que no crec que hauria donat solució. El president és el que dona part o dona consentiment a tots els del Penta 2 i al Penta 1 al Jordi Gasini. Per tant, el nostre vot és favorable. Gràcies, senyora Fabra. Per tant, senyora secretària, si no m'he equivocat comptant, hi ha 10 vots en contra, 13 a favor i una abstenció. Queda aprovat el nomenament del senyor Gasani i el meu mateix a la Comissió de Fons Nuclear. Endavant, sí, endavant. Gràcies, president. No, dir-li al senyor David que jo me referia al consens abans d'haver arribat a la comissió informativa i dir els noms, i a lo millor que se'n surten els mateixos, però jo crec que no haguéssim arribat aquí, és el que jo crec, si s'hagués fet una reunió prèvia. Gràcies. Senyor Castanyeda, vol rèplica? No? Vinga, per tant, anem als següents punts d'ordre del dia. Expedient 269/2023 de l'aprovació de l'acceptació de la delegació de competències en matèria educativa d'acord amb les disposicions de l'acord GO/128/2021 de 31 d'agost de delegació de competències als Consells Comarcals. Alguna qüestió? Punt número 24, expedient 324/2023, aprovació de les bases reguladores de l'atorgament d'ajuts individuals de menjador, curs 23-24. Algun tema, alguna qüestió? Punt 25, expedient 1044/2022, aprovació, si escau, de la modificació puntual del conveni per al finançament del transport postobligatori, curs 22-23. Punt, cap qüestió. Punt 26, expedient 1045/2022, aprovació, si escau, de la modificació puntual del conveni per al finançament del transport no obligatori, curs 22-23. Tampoc cap qüestió, doncs en principi està aquí els punts ordinaris d'ordre del dia. Senyor Vallespí, si tenia urgència. Sí, endavant, perquè els punts ordinaris ja els tenim tractats. Gràcies a vostè. Mos queda el punt número 27, que són les propostes d'urgència no n'hi ha. Disculpen, propostes d'urgència no n'hi ha. L'activitat de control i pregs i preguntes. Alguna qüestió? Endavant, senyor Castanyeda. Gràcies, president. No, em sembla que amb vostè he parlat esta setmana i a la comissió de govern ho vaig comentar. Preguntar-li si ficaran fil a l'agulla, ficant-se en contacte amb la Conselleria d'Habitatge, si són conscients que hi ha hagut subvencions d'habitatge que donaven que no han arribat. Hi ha 3 anys que arribaven, me consta diversos matrimonis de l'Ampolla, inclús algun de Deltebre, presentar la mateixa documentació. Sembla que la partida s'ha agotat. Demanar-li, és un prec més que una pregunta, que ens fiquéssim damunt d'això, perquè és un problema molt greu i la veritat és que hi ha gent que rebia fins més de 1.000 euros i no han vingut, i a més se'ls ha dit que no tard, normalment seria abans d'acabar l'any,
i ara se'ls ho ha dit a febrer, inclús finals de gener, febrer. Gràcies. Li demano criteri a la senyora gerent, que és qui controla la caixa del Consell, si em pot aclarir alguna cosa. El departament ens traspassa els diners perquè nosaltres donem la subvenció, nosaltres només tramitem, ens direm a tramitar la subvenció i qui valora és la Generalitat, en aquest cas l'Agència Catalana de l'Habitatge, i qui dona els diners directament és l'Agència Catalana de l'Habitatge, que és qui aprova les bases i obre els terminis, i nosaltres l'únic que fem és posar a disposició gent perquè puguin tramitar. A la petició de us posareu en contacte amb l'Agència Catalana de l'Habitatge perquè hi hagi més partida de cara a altres anys, aquí políticament ja, però que nosaltres només tramitem i que no veiem, no hi ha partides per això, ni se mos ha acabat a nosaltres la partida, a nosaltres no se mos acaba la partida perquè no és la partida del Consell. Per tant, senyor Castanyeda, el que podem mirar és que si certament s'ha esgotat la partida que va proposar la Generalitat, o han canviat les condicions d'autorgament i per això les persones que parlen amb vostè diuen que no l'han rebut o se'ls ha denegat per canviar els requisits. No sé, que no ho sé. No sé, senyor, si vol dir alguna cosa més. Sí, no, s'ha agotat la partida i el que diu la senyora Neus, ja sé que la partida ve de la Generalitat, però malauradament jo no tinc capacitat de negociar amb la Generalitat, malauradament per al territori, que millor mos aniria. I la veritat és que vostès són d'esquerra i poden negociar aquestes coses, és la veritat. I la veritat, senyor president, se'ls ha denegat perquè s'ha agotat la partida, perquè quan els requisits no es presenten li donen un plaç molt ben fet, que des d'aquí felicito per la tasca que fan el personal castellí, i tenen 2 setmanes, i ho sé perquè, com ja he dit abans, que jo estic al servei de les persones, doncs m'ho diuen i en 2 setmanes presenten la documentació, sol passar així. I en aquest cas és que s'han agotat i s'ha avisat molt tard i malament. Gràcies. Senyor Castanyeda, vostè està al servei de les persones, jo crec que tots els que estem aquí estem al servei de les persones. Més enllà d'això, dir-li que me sobta que s'hagi acabat la partida quan els pressupostos es van aprovar, com aquell que diu fa un quart d'hora, es van aprovar fa poc temps. Llavors, deu ser de l'exercici 2022, el qual vol dir que ara ens arribarà la possibilitat de l'exercici 2023. Llavors, esperem que en el 2023 tinguéssim partida. No obstant, i preguntaré, indagaré, intentaré esbrinar què ha passat en això. D'acord? Alguna qüestió més? Algun tema més? Sí, endavant. S'hauria de donar resposta a la pregunta que va fer el conseller Aleix Ferrer. Sí? No? Bueno, no. Sí? Si em refresca la pregunta, seré capaç de donar la resposta. No. Simplement, jo crec que cal que quede en acte que el senyor el conseller Aleix Ferrer, que va fer una pregunta al ple passat demanant per la situació de la línia d'autobús que anava a l'Institut de Camarles, que en comissió se li va donar resposta ja i aclariment a la pregunta que havia fet. Per tant, ja té la contestació, Molt bé. Algun tema més? Alguna qüestió més? Sí, bé. Se va explicar als consellers que estaven a la comissió a l'àrea d'ensenyament. La pregunta que feia era per què hi havia alumnes del Lligallo que anaven a l'institut a peu per un lloc que era perillós. Simplement estaven fent això perquè no pagaven, aquelles famílies havien decidit no pagar la quota per poder pujar a l'autobús. És a dir, la línia d'autobús passa, la línia d'autobús se para, però és de pagament perquè no és una línia gratuïta, perquè no és obligatòria. Llavors, és una decisió de les famílies els que decideixen si pugen a l'autobús o no. Hi ha que pugen a l'autobús, paguen, i no és només que paguen, sinó que poden rebre les bonificacions que dona el Consell Comarcal per abaratir aquests costos. Però aquestes famílies que van a peu, aquests alumnes que van a peu, és decisió de la família que vagin a peu. Així va ser. Gràcies. I recordo que la quota era molt barata, era molt econòmica. Bé, algun tema més, alguna qüestió més? Per tant, donem per acabat este ple del mes de març de 2023. Que tinguin tots vostès una